Bon dia. Amb l'Antoni Trilla ara fa un moment, sobre confinament total sí, confinament total no. Era el president de la Generalitat qui des de ja feia uns quants dies demanava el confinament total per Catalunya, això perquè ens entenguem vol dir, a més del que ja tenim ara, tancar ports, aeroports, tancar totes les empreses que no es dediquin a produir aliments o serveis essencials. I ara, en les últimes hores, sembla que s'hi han sumat també presidents d'altres comunitats autònomes, per exemple, el de Múrcia. Què diuen els experts respecte a això, Núria? Hi ha unanimitat d'entrada? No hi ha unanimitat. De fet, hi ha diferents punts de vista. El que sí que podem dir és que aquest cap de setmana una setantena d'experts de Catalunya i de la resta de l'estat espanyol han publicat una carta on demanen precisament al govern central que apliqui mesures molt més restrictives de mobilitat, és a dir, restricció total, excepció dels sistemes essencials, com hem vist que passava aquest cap de setmana a Itàlia, un mes després de que detectessin el primer cas de coronavirus. I això ho fan perquè diuen que si seguim amb les mesures actuals de restricció, amb aquestes restriccions parcials de la mobilitat, segurament demà passat, és el que diuen els seus càlculs, dimecres 25 de març, s'arribarà al col·lapse del sistema sanitari, que és on ningú vol arribar perquè la situació podria ser dramàtica. I com ho saben? Perquè això, les xifres que ens arriben, que les que ens acaben de donar ara l'Edgar, les xifres del Ministeri de Salut, són un misteri, no podem saber quants morts en les últimes 24 hores, 462 persones mortes a Espanya, però no podem saber quants morts hi haurà demà. De fet, l'abast real d'una pandèmia com aquesta només la sabrem a posteriori. Això està claríssim. Però sí que és cert que hi ha certs models matemàtics que ens poden ajudar una mica a preveure quina serà la situació. Com ho han fet aquests experts és agafant dades, tendències d'altres països i, d'altra banda, combinant-ho amb models matemàtics que fan servir per altres malalties. Ells han agafat totes aquestes dades i, a partir d'aquí, han dibuixat diversos escenaris de futur. Això sí, sempre tingueu en compte que les dades que coneixem de les autoritats sanitàries sempre són una fotografia a posteriori del número de morts, el número de contagiats i el número de recuperats per aquest coronavirus. I, a més, les mesures que adoptem avui, i això hem de ser tots conscients... Això ho deia el doctor Trilla fa una estona. És important no defallir. Veurem els resultats d'aquí uns dies. Clar, ens deia el doctor Trilla també els morts d'avui, les persones que han mort en les últimes 24 hores, són els ingressats de fa una setmana, no? O de fa 15 dies, en alguns casos. Per tant, és evident que l'evolució anirem veient a poc a poc. Detallem quins són aquests tres escenaris que dona aquest estudi, ho veurem aquí a la pantalla. Bàsicament, què passaria si el confinament fos total? Què passaria si no es fes res? I què passaria si el confinament es mantingués tal com està ara? Bé, aquesta línia d'aquí, la línia blava, és la capacitat que tenen els llits de les UCIs dels hospitals catalans. I aquesta és l'evolució de la malaltia en color vermell. Sí, no es pren cap mesura si no hi ha cap restricció de mobilitat. Això, si no s'hagués pres cap mesura, voldria dir que hauríem superat i de llarg la capacitat dels llits de la UCI el dia 20 de març, per tant, ja estaríem aquí. Amb les restriccions actuals, diuen aquests experts que se superaria la capacitat dels llits de la UCI el dia 25, és a dir, demà passat, i en canvi, si es fes el confinament total, pensen, i aquesta és la línia que dibuixen aquí en groc, no s'arribaria a superar la capacitat dels llits de la UCI. Per tant, el que es tracta, i de fet això ja fa dies que ho diem, Núria, és d'aplanar aquesta corba, no? De baixar-la una miqueta i de no fer que pugi tan ràpid. Fa molts dies que ho diem. Aquí l'important és quedar-se a casa, que és l'única manera d'aturar aquesta cadena de contagis i, per tant, que hi hagi més número de positius. I, sobretot, els experts que firmen aquesta carta posaven l'accent en que la restricció total de la mobilitat és molt important en totes aquelles zones de l'Estat on se supera el número de 25 casos per milió d'habitants. Això ha passat ja? Això ha passat a Catalunya, Comunitat de Madrid, Rioja, País Basc i les dues Castelles.
Castella-Lleó com Castella-La Manxa. Per tant, aquests focus de tot l'estat on, segons les prediccions d'aquests experts, seria molt interessant una restricció total de la mobilitat per no col·lapsar el sistema sanitari. Saludem a aquesta hora Àlex Arenas, que és investigador de la Universitat Rovira i Virgili i coordinador d'aquest projecte. Senyor Arenas, bon dia. Hola, bon dia. Aquesta és la petició que vostès han fet al govern espanyol, la del confinament total. Han tingut algun tipus de resposta privada? Ja hem sentit què ha dit Pedro Sánchez en públic sobre el confinament total, però no sé si vostès, a la carta que han enviat, han tingut alguna resposta concreta. Doncs, de moment, s'estan interessant. Com heu dit molt bé, aquest confinament total és necessari. No es tracta d'una opinió, és objectivament científic. Estem en una situació molt delicada en què la restricció de mobilitat encara és parcial. És a dir, hi ha molta gent que es veu obligada per la seva feina a fer mobilitat laboral. Penseu que el que intentem fer ara mateix és un tallafocs de l'epidèmia. L'epidèmia es propaga amb el mecanisme de la mobilitat perquè augmenta el nostre nombre de contactes, com s'ha dit en diverses ocasions, però heu d'entendre què és el que volem fer. És a dir, el que necessitem fer com a societat és aturar aquesta cadena de transmissió. Aquesta cadena de transmissió, mentre hi hagi una fuga, diguéssim, de mobilitat necessària per a aquesta mobilitat laboral, porta que el nombre de contactes no pugui estar restringit a un número molt petit, que hauria de ser per sota de 4, i que aquests siguin diferenciats. Per tant, el que aconseguim amb aquesta mobilitat parcial, diríem, és alentir la propagació de l'epidèmia. Però necessitem fer un pas més. Per això és tan important que la ciutadania es conscienciï en el quedar-se a casa. Per què? Perquè el que estem fent és produir una sèrie de llocs de gent sana, aquests hogars que encara no tenen l'epidèmia i que no fan de combustible el procés epidèmic. Per tant, és doble la raó. La raó és que aquests contactes han de disminuir moltíssim, però no podem tenir fugues externes que facin que la cadena de transmissió, encara que lenta, encara es pugui propagar. És el que vam fer en aquell manifest, és posar sobre la taula els resultats dels models matemàtics. Els models matemàtics simplement ens prediuen què és el que passarà d'acord amb les condicions actuals. És veritat que és un problema delicat perquè conèixer exactament la mobilitat real que tenim és complicat. No sabem si la gent està executant de manera molt, molt precisa la contenció en les cases. I tot això fa que hi hagi una mica de variabilitat, però no suficient com per canviar l'escenari. Això vol dir que, a la llarga, ens veiem abocats a un escenari de confinament total, potser no a nivell de tota Espanya, perquè tenim un avantatge, i és que les diferents regions tenen una certa desincronització. No totes van en el mateix punt, ara mateix. Tenim un retard, per exemple, respecte al focus de Madrid a altres regions, i això es podria aprofitar per intentar fer aquest confinament total, diguéssim, molt més precís i per àrees on no volem que l'epidèmia segueixi propagant-se d'aquesta manera, però al final anirem a la contenció sí o sí. Per tant, aquesta decisió, que és una decisió, entenc, des del punt de vista polític, professor, molt de prendre, respecte a altres aspectes socioeconòmics, estigui sobre la taula, però al mateix moment us dic que tard o d'hora hem d'arribar aquí. Per tant, quan aviat ho fem, millor, perquè estarem en professor, una posició... Professor, deixi'm un moment, si us plau, perquè tenim una última hora. Només concretar això, que ens deia el professor que aquesta és una opinió unànime. Dèiem abans, Núria, que no, que hi ha altres investigadors que consideren, que posen en dubte això que està dient ara el professor Arenas, no? Sí, hi ha hagut polèmica. Està clar que no és una opinió, sinó que és una evidència que surt de models matemàtics i científics, però hi ha hagut altres experts, doncs, que han dit que no forma part dels científics dir com s'ha de gestionar això, sinó fer una fotografia de la situació. Gràcies, Núria.